Se'n va la gran diva internacional. Mentre a la tribuna del gol surt, neix aquest mosaic increïble que han organitzat els aficionats del Bayern de Múnich. Al damunt de la gespa aquí tenen les dues alineacions amb l'àrbitre del partit, l'italià Pierluigi Collina. El que hem de començar a fer és cantar i comentar els noms que avui ens faran disfrutar d'una tarda increïble de futbol. Avui em fa l'efecte que tots els adjectius es quedaran curts, perquè així d'entrada l'envoltori és una meravella. És, com acostuma a passar a les grans finals europees, un envoltori preciós, de molt de color, però clar, aquí és a l'engròs, perquè habitualment les finals que estem acostumats a veure són en espais de 50.000, 60.000, fins a 70.000 espectadors. És un honor poder trametre un partit d'aquestes característiques que ja veu rodar la pilota. Ha començat movent. A l'interior de la grana, Cole York, és Cole el que... És York, perdó, el que la té, l'ha tret Kufur. Turner de lluny cap al mig del camp. La pilota no ha estat ell, el que l'ha tret ha estat Marcus Babel. La pilota la té Ryan Giggs, fa la centrada, Giggs buscava... I, per tant, com deia l'Àngel, no podia veure per on venia la pilota. El control de Giggs ha estat impressionant. El senyor Janker. Mateus ha llançat buscant l'entrada precisament de Janker. És perquè siguin atiles, però... Atenció a la jugada de Cole. Ha mirat de fer el sud, no li ha sortit bé. Mira de fer la centrada, tampoc. Ha fet una falta. Beckham, que l'àrbitre ha donat... Baixa a recolzar aquesta jugada Cole. L'àrbitre és al mig, li pren la pilota, juga Mateus. No ho fa, demana que ho faci York. Aquest sí que ha buscat l'espai. Ha tornat a posar la cama. Atenció a Giggs, fa la centrada molt passada. Salta Blomqvist, la pilota la toca, però no sap encara com. I en l'última jugada d'atac de l'equip alemany. Hi haurà corna. El llançament el farà Beckham. Busca una rematada d'un company. Ha trobat el cap de Jeremis. Canviant la pilota. Corna novament. United. El llançament el fa Beckham. Busca una rematada. La pilota curta a l'exterior. La pot agafar Janker. Els dos davanters del Manchester. I avui segur que ho tornaran a intentar. Atenció a Janker. A l'interior de la gran aguantant l'empenta Janker. Del que li venia al damunt. Al damunt li venia. Serà el que llançarà la falta. Atenció a Basler, gol! Ha marcat el Bayern de Múnich, s'ha clavat com l'estàtua de Colón, Peter Schmeichel, Mario Basler, segons després de l'advertiment de l'Àngel Alonso, ha aconseguit el primer gol del partit, el 5 de la primera, el Nou Camp, crida, els plates enfonsa. El col·locat. Doncs té vostè tota la raó, està mal col·locat, però esperem que sol sigui una anècdota. Phil Neville, Wesley Brown i David May, que són defenses, i després ja, mentre que el Manchester ja ha guanyat la Lliga i també la Copa. De manera que estem parlant de dos, probablement. Link és sobre Cole, no ho tindran fàcil. Atenció a Cole a l'interior de la gran! Fora! Gol a 0, la final de la Copa d'Europa. Atenció a Effenberg, amb el cap! Ha obligat Schmeichel. A l'interior de la gran belluga en tots. Llença Basler, que sol s'havia quedat Thomas Linke. Puntada de Basler cap a Ziegler. El control de Ziegler ha estat lamentable. La pilota és per l'equip anglès. Ha colpejat malament Ziegler, que havia entrat molt bé el primer pal, fins i tot superant la posició de l'holandès Jaap Stam. Segona aproximació. Ha tret victòria moral, encara que sigui moral, respecte al seu contrincant. El joc haurà d'estar atent. Doncs estem d'acord. Potser és la cosa més perillosa en aquests moments que se li planteja. Han reclamat després de reclamar. Exacte. Atenció, aquesta pilota tonta, posant la mà Oliver Kahn. Amb la cama de Nicky Butt, Ziegler. Va per terra Ziegler, encara Ziegler. I finalment... El Manchester United s'ha de recordar que no havia estat campió de Lliga la temporada passada. Tu, senyor? Que mai. Sí, sí, jo no ho hagués canviat, però això quan es parlava de... Atenció a la passada de Giggs per Cole, per York, perdó, ha sortit Oliver Kahn, digui, digui.
quan es parlava de quina seria la parella de pivots al centre del camp, fins i tot jo m'inclinava a pensar que un dels centrals, Johnson, probablement. En aquesta porteria va ser capaç de marcar un gol el dia que el Bayern va arribar al Camp Nou aquesta mateixa temporada, formant ells dos més el Barça i el Brondi. Atenció, Miqui Bat. No hi ha perill. Li agrada veure els jugadors descol·locats, Àngel. Atenció a Neville, a les mans de Can. Ara es queixa Beckham perquè ha sortit del tall fort. Atenció a l'entrada dels jugadors alemanys. El llançament és directe pel damunt de la porteria. El llançament de Beckham busca porteria. Marcet a la dreta de la porteria de Can. Ara sí, podem mirar. Que la puja per la banda dreta, ve a tallar-lo Jeremis, anirà per terra, efectivament ha anat per terra, l'àrbitre diu que no hi ha falta, la pilota, una conducció, una passada amb el pit impressionant, Beckham jugant a la banda esquerra, Blomqvist, Beckham el Manchester havia perdut la pilota, Giggs l'ha tornat a recuperar, l'ha tornat a perdre, el carrer és estant, el llançament el fa Beckham buscant una rematada, la pilota a l'interior de la gran, ha passat entre York. La tanca està molt a prop, el llançament és de Beckham, ha posat al cap Linke, hi haurà corna. Doncs ja el quart comença a apretar de veritat l'equip anglès. Ja ha marcat època, un dels jugadors que segur que entraran al Hall of Fame de la FIFA. Encara encararà Tarnat. Giggs ha jugat amb York, pot trobar el xut des d'aquí, la pilota queda solta, arribarà a les mans de Can. Tornarà a llançar Beckham. Molt tancat, ha posat els dos punys, Oliver Kahn, la treu Jeremis. Aquesta pilota que arriba a la frontal de la gran Giggs, pot trobar el xut des d'aquí, està buscant espai. S'ha llançat al terra Jeremis, ja ha evitat. Juga amb Mateus, que puja l'atac pel seu equip. Atenció a Mateus, té a la dreta, Ficler, prova el xut de lluny, fora! Atenció a Mateus. Pujant la pilota pel seu equip, Mateus juga amb Janker, ha tocat de taló Janker per Ziegler, pot provar el xut des d'aquí. De mala manera, Linke la torna a tenir Giggs. El doble, però per dintre, Irving. Giggs ara ha canviat de cama, la centrada pot ser bona. Entrada, Blomqvist. Una mica passada. Ha marxat fora de porteria. Aquí hem pogut veure la diferència que hi ha des d'entrar, arribant a la ratlla de fons cap a fora o fer-lo cap a dintre. Sí. La pilota té totes les opcions, si no és rematada ràpidament, de marxar per la ratlla de fons. Cole és a l'interior de la gran, mira de fer la centrada, atenció a Giggs, cop de cap, molt dolç a Giggs. Jugant enrere per Irving, mira de fer la centrada per baix, ha pogut posar la cama. Amb la seva selecció 10 anys abans, l'any 80. Que des del minut 5 dona avantatge al Bayern de Múnich. Ha caigut a la terra Janker, reclamen penal. Per tant, que el Bayern ha fet més que no pas al Manchester en atac. Ara corre Jeremis, ha sortit. Adverteix que el Manchester pot fer mal en qualsevol moment. Jo no sé què haurà de fer el senyor Ferguson per superar. Atenció a l'entrada de la Giggs, ha sortit Can i atrapat. Giggs al damunt d'ell, Kufur. Atenció a Giggs, ha estat a punt de marxar de Kufur. Això sí que ha canviat, perquè Kufur ha estat tota la primera part acompanyada. Per 2-1 amb el famós gol d'Esperó de Matge. Sí, senyor, sí, senyor. Molt de temps, jo he hagut de fer la passada a la banda. El llançament del corna, posa el cap Jeremis. Pilota que surt al refús. És Blomqvist el que du la pilota. Mira, la fa una passada en profunditat a Cole, precisament, i és Kufur. No? Atenció a Janker a l'interior de la gran. Encara Janker. Es preparava Gary Neville per fer una puntada. No ho ha fet, cop de cop. Impressionant de Jolger. Janker a l'interior de la gran. Al damunt d'ell està encara Janker. Va per terra, la treu amb la mà. Atenció al que intenta Cole. Part del partit. Fixa't la posició de Mateus, Sí. És el que penja la pilota ja fora de joc. A tocar el jugador. Sí, sí, a caçar-lo. Ha sortit Can, han atropellat Can. Va llogar Janker. Mateus obrint a la dreta per Basler. La centrada de Basler ha posat el cap. Que del seu comiat com a porter del Manchester.
Atenció, Mario Blasler prova un xut directe. Ha posat bé la cama Beckham i hi haurà un nou corna. Mira la confiança de Blasler, que des d'aquesta posició ha fet el que es diu una centrada de xut per intentar que o bé toca algun company o bé amb un intent de refús d'un propi defensor doncs pugui introduir la pilota a la seva porteria. Però... Atenció al llançament del corna. És de Beckham buscant la frontada, la petita, la treu Cufur. Va arribar l'any 68. Butler ha vist que Schmeichel estava molt avançat i a punt ha estat Manchester. Què fa ara Andy York? Dwight York, perdó, ha trigat moltíssim a fer la jugada i Giggs... És el setè, aquest és el primer de la segona part, en porten set. Doncs el percentatge no es pot dir que sigui molt alt d'encert perquè a més no recordo una oportunitat clara de gol a la sortida d'un corna. Poder ser un llançament, però... No, cap ni un. El que passa que, per exemple, l'home que ha rematat, Ronnie Johnson, aquest que torna a la seva posició natural al centre de la defensa. El partit és Giggs el que fa la centrada, el cop de cap, can! Un diminutiu. Atenció, Effenberg. Juga per l'equip alemany, prova el xut des de lluny. Fora. És Giggs, belluga també Beckham, que busca la seva posició natural. La centrada és molt bona. Ha posat la cama a Mateus i a corna. Però a mi m'ha semblat un penal. Ryan Giggs era una centrada amb la dreta, intentava rematar York, no ho ha pogut fer. Es recordés. Atenció, Nicky Butt a l'interior de la gran. Butt fa la centrada al segon pal. No hi ha ningú, arriba Babel i la penja. Per Beckham, la passada és increïble per Neville. Atenció, que està solta i el que acaba de fallar, Dwight York. Que busca Janker, l'entrada de Effenberg i les mans prodigioses. El llançament l'ha posat al cap Stam. Giggs mira d'iniciar un contraatac pel seu equip per damunt l'entrada. Targeta, targeta. Ara Effenberg, la primera del partit, als 14 i mig de la segona. Aquí tenen l'acció d'Effenberg i semblava més targeta de Tarnat. Senyor Albert. No, perdó, és targeta vermella. És entrada per darrere, sí, sí. A la cama, mai a la pilota, però ja se sap el que passa, sobretot amb els partits europeus. Claire, passat, se l'ha manxat. Atenció a la rematada, el travesser de Janker. Basler buscant una posició. Intenta un gol increïble, Xol! Però amb molta menys presència. Jo crec que ocuparà una posició de pràcticament de mitja punta. Quan Sigler estava jugant... Campista per un altre. Deixem tots de fa molts anys. El llançament del corna directe a les mans és Michael, que també amb demà fa un servei molt ràpid cap a York, en Teddy Sheringham. Saltarà Sheringham, li deixa... A Irving pot provar la centrada des d'aquí, buscava l'entrada al segon pal, cap a Babel, ho resol Jair, ho fa també l'Inke, ja servei d'alt favorable al Manchester. S'ha trobat més còmode sobre la catifa del Camp Nou. Atenció a aquesta pilota interior, Can! Ha pujat Schmeichel també a la rematada, atenció a la rematada, aquest gol, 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 ha marcat Sheringham al minut 45 de la segona part del partit. Teddy Sheringham acaba de marcar el gol de l'empat pel seu equip. Ha pogut treure la pilota al Manchester, és Blomqvist el que la puja, l'acompanya Giggs, que ara sí cau a la seva banda natural, Mario Basler, equivat per Beckham. Penja la pilota Beckham, atenció a Dwight York. No ha pogut. I ara ho torna a provar el Manchester ja fora. El centre del camp, que és el central que juga al costat d'Stam, hagués col·locat a un altre central, bé sigui Bert o bé sigui May. Atenció al llançament del corna. El cop de cop i el gol, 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 gol. El gol, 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 gol. El gol de Scholl. No arribarà ni a la pròrroga un partit que era alemany.
Un partit que era netament alemany, no arribarà de la pròrroga i l'equip alemany ha quedat fos a la seva àrea. Això ha de ser dur, això ha de ser duríssim. A l'onzè corna ha marcat l'empat, el dotzè, el Manchester ha acabat marcant aquest gol que li donarà segurament la segona Copa d'Europa. Final. Ha acabat el partit, ha acabat la final. El Manchester és campió de la Copa d'Europa de futbol. Segurament, Pere, i el futbol, de la més increïble sí. Final de la Copa d'Europa de futbol. El futbol és l'esport més bèstia i injust que hi ha sota la capa de la terra. Fixa't la imatge, Àngel, de tots els jugadors del Bayern. Mira, Mateus. Estirats a la gespa, al Camp Nou, tots estirats. Xavi, la ve qui l'entén perquè l'ha vingut personalment. No ho volia dir, Àngel. De veritat que no ho volia dir.